Som l'alumnat de l'Institut d'Escola Daniel Mangranet i estem aquí a l'MD de Jesús, on del 9 de setembre al 7 d'octubre es celebra una exposició del pintor i escultor Emili Bonet. L'artista ens espera per mostrar-nos la seva exposició i explicar-nos la seva obra. Aprofitarem aquesta visita per realitzar-li una petita entrevista que ben segur que acceptarà de bon grat. Som-hi! Bon dia, senyor Bonet, i moltes gràcies per deixar-nos gaudir de la seva exposició. Si li sembla bé, ens explica una mica la seva obra i farem unes preguntes per saber una mica més sobre vostè. Molt bé, pues mira, a mi, com veureu aquí, una de les escultures que m'agraden més són les de ballet. Jo sóc un enamorat del ballet i, com veieu aquí, n'hi ha moltes de ballet, i llavors doncs, he estat treballant durant molt de temps a l'Institut del Teatre de Barcelona, que és, tenen una escola de ballet, i bueno, he pogut fer des d'allí, que ja veureu també alguns quadres per aquí. Mira, aquesta, està aquí, això és de l'escola de l'Institut del Teatre de Barcelona. I el que vulgués preguntar-me més, doncs me pregunteu. I per vostè, sabem que de petit se deien es convertir en dibuixos, però realment, quan va decidir dedicar-se al món de l'art? Pues des de molt petit. Sempre m'ha agradat l'art i la cultura. I tenia jo, pues, 5 o 6 anys i la meva tia me feia les lletres i quan la primera vegada que em va ensenyar la A, la A baixa, pues, al posar el rebet de la A, jo allí, en vez de la A, vaig veure un burret, perquè la meva imaginació sempre ha estat per damunt de, i més enllà de la pròpia realitat. Aquest fet de la limitat en la seva vida, quina valoració fa? Pues, de molt petit li vaig quedar sense pare, va morir el meu pare, i llavors se va troncar tot el que representava poder anar a l'escola de Belles Arts, que és el que a mi em feia il·lusió sempre, d'anar-hi i no vaig poder fer. I llavors vaig tingut que dependre tot a través dels llibres i d'una forma autodidacta. Però afortunadament he pogut arribar fins aquí i fer totes aquestes meravelles que avui podeu. Sabem que a casa seva té un museu personal, amb un jardí escultòric. És privat o està obert al públic? No, està obert al públic. Casa meva no està mai tancada per ningú. I tothom que vol vindre pot vindre i veure l'exposició que hi ha permanent allí i a més les escultures que hi ha per tot. Ens pot fer una petita descripció del gallit, Sí, tinc una petita exposició d'obres pictòriques i després estic treballant en una escultura que serà un homenatge a Catalunya, que serà molt gran, tindrà uns 7 o 8 metres d'altura i, bueno, si un dia podeu vindre i voleu vindre, amb molt de gust la veureu i veureu el procés que estic fent de la mateixa obra i com s'acabarà. Perquè hi ha una maqueta i podreu veure des de la maqueta el volum de l'obra i podreu comparar entre la dimensió de l'obra i el que és la maqueta, que la maqueta doncs, és una cosa petita. El món de l'art, ha estat el seu ofici al llarg de la seva vida? Pràcticament sí. Jo he lluitat sempre per l'art i la cultura, sempre. La prova és que aquell en aquest mateix ajuntament vinc tots els anys com a jurat del Premi de Poesia que es fa tant en la meva obra, perquè a més de pintor i escultor pues, també escric una mica de poesia degut a això i a la presència de la Bendy, Bendy Suárez, pues, he tingut relació en el món de la poesia. Una mica de cada cosa, perquè com que tot això és art i escultura, no puc per menys d'estimar-ho tot.
I moltes vegades me deixo una escultura a mig acabar per passar a fer un quadre, que jo tinc la idea d'aquest quadre i em pot més l'ànsia de voler acabar aquella obra que continuar en l'escultura, per exemple, o en la pintura, que igual m'intercanvi d'una cosa com l'altra. Per a descansar, com si diguéssim, llavors el que faig és deixar-me una obra que no acabo per passar a fer una altra de nova en la pintura. Li agrada que escrivim sobre vostè i la seva obra? Home, sempre és interessant que se sàpiga, perquè moltes vegades no pots anar a tots els llocs que voldries anar, com ara avui estem aquí en aquesta exposició de l'Ajuntament de Jesús. I moltes vegades, pues, si donen notícies de lo que tu fas, pues sempre és interessant perquè, a més, jo he estat inclús durant 3 anys fent crítica de ràdio, a Ràdio Miramar de la part de l'art. O sigui que, ja ho he dit una vegada, però repeteixo, l'art i la cultura han estat una constant sempre present dins de la meva obra. I les meves il·lusions. Va participar en un congrés sobre la tauromàquia i el més que ningú hi ha. Sí. Quina és la seva opinió sobre aquest tema? Bueno, a ell li agradaven molt els bous i jo llavors vaig fer una obra que era com un monument per instal·lar-lo al Jardí d'Escultures. En un futur Jardí d'Escultures que volien fer a Cuba, que no es va fer, i jo vaig presentar la maqueta d'aquesta obra perquè si volia decidir-se de fer aquest Jardí d'Escultures per Hemingway, doncs que hi hagués aquesta obra que ell estimava tant, perquè ell venia tots els anys a Pamplona per veure l'encierro i per veure tot el que era la festa dels bous que representava. Era un gran mirador. Encara estiguis fent art? Sí. En què estàs treballant ara? Ara estic treballant en aquesta obra de Moviment a Catalunya, que és una obra molt gran, perquè fa 7 o 8 metres d'altura, i si un dia podeu vindre, que deu invitades, tota l'escola, i voleu visitar el meu taller, doncs veureu el que estic parlant. És una obra molt gran, costa molt de fer, però estic treballant en ella. Per instal·lar-la en aquest jardí d'escultures que forma part de la meva il·lusió i part de la meva aportació. De totes les sèries d'exposicions arreu de moltes ciutats del món, quina ha estat la més gratificant? Doncs potser la més gratificant ha estat la de Nova York, perquè vaig presentar una obra, que em sembla que està per aquí, que significa la creació de Nova York. Que Nova York té com a símbol una maçana. I la mare del destí solta en aquest moment la maçana que forma part de la història de Nova York. Clar, me va preguntar si jo coneixia o havia estat moltes vegades a Nova York i vaig dir que no, que era la primera vegada que estava a Nova York, però que una cosa és estar-hi i l'altra cosa és tindre la idea de com se va crear la ciutat de Nova York. Ja per acabar, ens agradaria saber la seva opinió sobre diferents estils de pintura. En concret, què en pensa d'aquelles obres que són tan sols dues tàpies de pintura en comparació d'una pintura molt més elaborada que una seva? Bona pregunta. Bona pregunta. A mi m'agrada dibuixar sobretot la figura humana. Com ja es pot veure, com veiem aquí. I si no dibuixes la figura humana i no aprens tot el que se necessita saber d'anatomia per poder dibuixar una figura ben feta, llavors el que més... Jo, més ben dit, no voldria opinar sobre altres tipus de pintura que no són els meus. A mi m'agrada dibuixar moltíssim, i dibuixo constantment, perquè jo no faig cap escultura ni cap dibuix que no representen ja de sortida una mena d'obra.
per poder fer una obra, primer dibuixo una, dos, tres, quatre, i ha estat no sé quantes vegades aquella obra, per intentar trobar la concepció de l'harmonia de la pròpia obra perquè pugui resultar al final el que és. I aquí, o per allà, hi ha un apunt d'una obra que és Lo Somni. És un somni, Lo Somni de l'artista, que hi ha una tela en blanc detrás, i lo veuríeu, si diguéssiu el meu estudi, com aquesta obra s'ha fet en pintura. És a dir, que primer faig un, dos, i t'ho dic dos, tres, quatre, cinc, sis, no m'importa la quantitat de dibuixos que tinc que fer per aconseguir que l'obra represente exactament la meva idea. Per últim, una curiositat. Quina és la causa per la qual es paguen quantitats milionàries de diners per un quadre? No ho sé, francament. No ho sé perquè entenc que això ha estat una mica desproporcionat. No hi ha cap obra que valgui tant com, per exemple, pues no sé, per posar-te un exemple, no? Los cuadros de Picasso o los cuadros de Van Gogh, que després que s'ha mort, això, si es pogués cobrar en la vida de l'artista, seria fantàstic. De la mateixa manera que fer-li un carrer, que donar-li un homenatge, en fi, fer-li coses antes de morir-se. Però després de mort, pobre senyor, què en treu? D'això no en treu res. I per tant, considero que les coses s'han de fer antes. Moltíssimes gràcies en nom de tot l'alumnat del centre per la seva amabilitat. Esperem tornar-vos a veure ben aviat. Sempre que vulgueu, estaré a la vostra disposició. I moltes gràcies a vosaltres per haver vingut avui a visitar aquesta exposició meva.